Aire Europa patrocina els esports. I ja tornem aquí, com us he anunciat, ens acompanya el nostre company Sebastià Canal amb tota la informació esportiva d'avui, que avui ve especialment coenta. Molt bé, Sebastià. Home, Fabiel. Ara m'hauríeu d'explicar tot això del coronavirus i el Real Mallorca. Idò, el que hem d'explicar és que les dues properes jornades el Mallorca jugarà a porta tancada. Serà davant el Barça, Son Moix, i també davant el Villarreal amb el Madrigal. Però el que veuen ara mateix són les imatges que veuran tots els aficionats que vagin a Son Moix aquest dissabte. En les grades buides, no hi haurà cap aficionat en aquest partit, només podran entrar els jugadors que juguin el partit, les directives de dos clubs, també entraran els voluntaris, els col·laboradors de cojapelotes del partit, però no hi haurà més gent, a més d'ambulàncies, bombers, policies i tot el que fa falta per la seguretat del partit. Però només podran entrar aquestes persones. Una decisió que ha estat presa avui de matí i que així ens explicava Alfonso Díaz, el nou director executiu del Mallorca, com es havia arribat damunt les 12 del migdia. Nos acaban de mandar la confirmación oficial por parte de la Liga de que al menos los dos primeros partidos o jornadas se van a hacer a puerta cerrada y poco más. La idea no es suspender los partidos, sino que es hacerlo a puerta cerrada. Lo que sí está claro es que llevamos ya unos días trabajando y colaborando con las entidades pertinentes, ¿no? Tanto deportivas como institucionales, con el CSD, con la Liga. Y bueno, es algo extraordinario y que excede nuestras competencias al final, ¿no? Que no podemos decidir y es un tema de sanidad pública. Cert. Un dels fets que farà que el Mallorca i Barça no puguin jugar aquest partit és que el Mallorca haurà de tornar els dobbers dels diferents entrades que han comprat la gent que volia veure el partit. Això se farà a partir de demà i el Mallorca podria perdre una quantitat aproximada de 500.000 euros. Pues sí, porque era un partido ilusionante. Después de tantos años teniendo ganas de tener estos partidos de esta entidad, pero bueno, al final hay que tratar de conseguir los tres puntos. Desgraciadamente sin gente, pero el objetivo es el mismo. Como imaginaréis, tenemos tres partidos fuertes con los tres equipos pues más grandes de la liga y bueno, pues es un varapalo, ¿no? Pero bueno, no podemos hacer otra cosa. Hay que seguir adelante y nada más. Pues tratar de seguir luchando por conseguir los objetivos económicos y los ingresos que nos hemos fijado en los presupuestos, ¿no? I finalment, escoltant el nou portaveu del Mallorca, Serrat, de la sortida de Maeta Molango, hem de recordar que és director general del Mallorca. Maeta Molango va ser la persona que va dur Alfonso Díaz en el club mallorquinista durant les darreres temporades. Per tant, veurem el que opina ara mateix el nou director executiu del club. Al final, desgraciadamente, ocurrió que tuvo que salir Maeta Molango, que al final ha dirigido el club y ha conseguido el objetivo de llegar al club a la primera división. Y a partir de ahí, bueno, pues los accionistas han tomado la decisión de que interinamente esté yo de director ejecutivo y bueno, pues asumiéndolo de una forma natural y profesional. Sebastià, canvi de balón, del futbol al bàsquet. El bàsquet, Biel, perquè hem de recordar el resultat, la derrota de l'Este a Menorca davant de la Gecira. Això fa que el conjunt menorquí sumi la segona derrota en aquesta fase final i s'allunyi un poc la possibilitat de lluitar pel títol o per l'ascens a la Lliga Lepa. Anem a veure el que ens conta Jaume Fiol d'aquesta derrota de l'Este a Menorca. No va poder ser. L'Este a Menorca cedeix a la pròrroga davant l'Algeciras en un partit que, de tant igualat, va tenir que mantenir el temps extra per decidir qui guanyava. Tot i que han perdut els dos partits, ho han fet per poc marge, i aquest partit de l'Algeciras van forçar la pròrroga aniguent perdent de 7 punts. Al final ellos han encontrado un poquito más de acierto, los partidos estos a cara y cruz se acaban decidiendo por pequeños detalles, que han caído hoy de su parte todos. L'entrenador del Menorca troba que una de les claus és que no s'han adaptat en el joc més físics dels conjunts de l'altra conferència i també que han jugat tres partits en qüestió d'una setmana. Bueno, pienso que no hemos sabido adaptarnos al criterio arbitral.
se permite muchos contactos y se acepta pues el flop y si exageras pues te pitan faltas a favor. En el tercer cuarto, la antideportiva más la técnica Bute, que ha suponido su quinta falta, nos ha castigado mucho nuestra rotación. De fet, l'objectiu del club s'ha complert i no era altre que jugar la segona fase per jugar la fase d'ascens. Hay que ir, como, aunque suene atópico, partido a partido, intentar ganar el siguiente y cuando acabe la liga mirar en qué posición estamos clasificados y si esto nos alcanza para playoff, perfecto, y si no, pues nos iremos de vacaciones. La frase de les vacances sona més a un toc a la plantilla perquè els que coneixen Oriol sap que és un guanyador nat i no es conforma mai en res. Sebastià, com sempre, molt bona feina. Enhorabona. Gràcies, Vial. Fins demà. Fins demà. I nosaltres també ens acomiadam. Tornarem demà a les 8 en punt del vespre. Atenció i que passin molt bona nit. Adeu. Bienvenido a bordo. Déjate llevar por la compañía española con la que vuelan cada año más de 10 millones de pasajeros a más de 50 destinos en todo el mundo. Disfruta de la unión entre tecnología y confort que ofrecemos en nuestra renovada flota de aviones. Nos gustará verte pronto. Muy pronto. Air Europa. Cada detalle cuenta.